I s'ha tornat a produir un altre incendi en un solar de Simbioteria amb manco de 24 hores i escassos 500 metres del foc que es va declarar ahir de matinada al solar d'una botiga de ferralla d'aquesta mateixa barriada de Palma. En aquest cas, s'ha estat en una finca de malers. S'hi han cremat 10.000 metres quadrats, però podria haver estat pitjor perquè la finca estava envoltada de cases i de terres. Els veïnats han sortit amb mànegues per poder apagar les flames i evitar que entrassin a dins casa seva. La ràpida actuació dels bombers ho ha impedit i després de dues hores l'incendi s'ha donat per extingit. Y de pronto sentí como si lloviera. Digo, qué raro que llueva ahora. Y entonces alguna vecina me dijo, salí de las casas, que hay fuego, que hay fuego. Y entonces yo salí, llamé a mi marido corriendo, mi hijo se levantó y ya con las mangueras pues lo fueron controlando todo esto.